En un cap de setmana ple de partits de competició europea, el Blanes i el Vilafranca van jugar al pavelló d'esports l'únic maig que no s'havia avançat a dimarts. A la primera part, Benito avançava ben aviat als locals amb aquest xut i al minut 9, Armengol, que venia de donar una gran passada dins l'àrea a Quimi, completava l'escapada al marcador després d'aquest penal que provocava ell mateix. Amb el 2-0 ja semblava que el partit no es podia perdre perquè el Vilafranca no generava perill i tot i que el Sadar Blanes va desaprofitar diverses ocasions, inclòs aquest altre penal, es va arribar a una segona part on els àrbitres i el porter del Blanes, Ernest Freixas, van ser protagonistes. Uns per fer repetir dues vegades un penal a favor del Vilafranca i el porter per aturar els llançaments rivals en 3 ocasions. L'altre xut el va rebutjar al pal. Entremig, un contraatac del Blanes acabava amb una doble ocasió de Quimi i de Plaza. Als minuts finals, amb el joc trencat, el Blanes hauria pogut golejar, però Dani Rodríguez i Pecci van fallar 2 faltes directes i només Jepi Selva va poder fer aquest golaç en un teva-meva amb Armengol per posar el 3-0 definitiu. He vist una primera part on nosaltres no hem entrat al partit, vull dir, hem estat molt agarrotats, no? El Blanes ha portat la iniciativa, malgrat que en un joc penso que molt especulatiu, no? Ha tingut l'encert de fer 2 gols i crec que ha viscut tot el partit d'això, no? A la segona part crec que ha sigut totalment al revés, no? Hem anat a buscar a tombar el partit, hem tingut moltíssimes ocasions per fer-ho, però no hem tingut l'encert i això és decisiu. Realment els partits els preparem sempre amb la intenció d'estar els últims 5 minuts del partit dintre, no? Perquè creiem que els partits ara tots s'estan decidint, no? Per petits detalls i sobretot per l'encert a la definició, no? Avui a pilota aturada s'ha vist i llavors, de fet, jo crec que hem estat dintre fins als darrers minuts. El que hem guanyat que és el que necessitàvem. Bàsicament era el més important i s'ha guanyat el partit i els 3 punts. Una victòria més rotunda, 3-0. Sí, però amb dubtes a la segona part importants que ens provoquen la situació, la classificació i que espero que a partir d'aquest partit els jugadors disfrutin una mica més perquè francament estan tensionats. Després d'aquesta victòria davant del Vilafranca, el Sadar Blanes surt per primera vegada de les posicions de descens i deixa enrere el Massanet, el Lleida, el Cerceda i el mateix Vilafranca. El proper rival dels blanencs és el Barça, que segueix líder de l'Hoquei Lliga amb 25 punts.